La crisi de la pagesia pot posar en perill la planificació de desenvolupament que s'està fent en territoris rurals a través de la gestió de les ajudes líder provinents de les partides europees per ajudes a regions agrícoles. La proposició de llei del foment del desenvolupament rural sostenible que va entrar al Parlament el passat mes de desembre vol destinar el gruix d'aquestes ajudes directament a la pagesia, un fet que deixaria tocats de mort els grups d'acció local que han gestionat aquests ajuts i que han servit per la implantació de noves empreses al territori. Antoni Clement és president de l'Associació pel Desenvolupament Rural de la Catalunya Central. Estem d'acord que revisin el que es tingui de revisar per millorar el sector de la pagesia, però sense descuidar que el tema de, de tota l'activitat econòmica, perquè entenem que, que sense pagesia no hi, hauria, no hi hauria un espai natural actiu, però si no hi ha una activitat econòmica en aquest espai en aquest espai si no hi ha una activitat econòmica i, i, un, i un seguit d'inversions per, per millorar aquest entorn, també, la pagesi, també perjudicaria a la, la pagesia. I per tant és això, el que, el que es vol anar és a reivindicar també el, el paper dels, dels grups d'acció local, perquè som uns grups que estem implantats en el territori, que treballem conjuntament amb tots els agents socials i eh, destinem una sèrie de recursos a la Comunitat Econòmica Europea a inversions que es fan aquí en el, en el territori, que creiem que, que és molt important i com a exemple posar que eh, s'han beneficiat més de 550 empreses de, de nova creació, quasi bé 1.000 empreses de, existents també se n'han beneficiat, s'han creat eh, 1.700 llocs de treball i se n'han consolidat 9.000. El cavall de batalla és l'article 2.2 de la proposició de llei en la que es demana prioritzar les reserves mínimes de contribució del Fons Agrari de Desenvolupament Rural a determinades explotacions agràries, el que suposaria perdre 21,26 milions d'euros d'un projecte que cada any veu retallada la seva assignació pressupostària i com augmenta la seva zona d'actuació per reconvertir zones rurals. Des de la Catalunya Central es reivindica el paper fonamental de l'associació en la dinamització econòmica del territori. El món rural té moltes desavantatges en referència a les grans ciutats. Una cosa tan senzilla com, el, com la telefonia mòbil o bé la fibra òptica, tot, tot això tenim de, de lluitar perquè arribi a tots els racons del país i, i això fa que hi hagi un reequilibri territorial perquè el que no podem pretendre és que tota la població es concentri en uns punts determinats i el rest del territori quedi despoblat. Tenim de mirar d'aconseguir els recursos i, i fer els esforços, entre tots els esforços necessaris perquè aquest entorn rural sigui, faci que els joves es quedin en el territori, inverteixin en el territori i aquest reequilibri territorial que, que sempre es parla doncs, sigui una realitat. La llei del foment de desenvolupament rural sostenible està en tràmit de debat i encara hi ha temps per discutir-hi esmenes, però s'admet que hi ha preocupació pel futur d'aquests projectes que han dinamitzat el territori. Llavors nosaltres el que volem és opinar, eh, col·laborar eh, i, i aportar idees perquè tots els, tot el, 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 el que és el, els territoris rurals en sortim beneficiats, que no, que no hi hagi retallades amb, amb, amb els recursos que es destinen al líder, per exemple, perquè ja aquest últim any ja, se, ja hi ha, ja hi va ha haver una davallada important de, de, la, de, la, de, la, de, les ajudes i el que tenim de mirar és que com a mínim es mantingui les que hi ha ara, perquè quan es presenten els projectes sempre quedem curts, es presenten 40 projectes, al més en podem ajudar 20 o 25, i cada convocatòria ens trobem igual. Ens falten recursos i tenim de mirada d'obtenir-ne més, no retallar-los, sinó obtenir-ne més. En total a Catalunya hi ha 11 grups d'acció local encarregats de gestionar les ajudes líder del FEDER, representant el 73% del territori del país i 556 de 947 municipis de Catalunya amb el 10% de la població catalana.